Bé, molt bona nit. Tal com estava anunciat en el programa, i al punt de les 8, tocant les campanes de l'Ajuntament, em complau moltíssim demanar-li a la Maria Mercè Roca que pronunciï el pregó d'aquestes fires de Sant Narcís. Gironines i gironins, amics i amigues, un pregó és obrir una porta i convidar a passar. I heu volgut que aquest any sigui jo que tingui la clau i que entrem junts en aquestes noves festes. Us ho agraeixo i me'n sento honorada, perquè fer el pregó de fires és sempre un compliment i perquè fer-lo aquest any és doblement preuat. Seria de cecs i de desius negar que aquest 95 és l'any de Girona, que els astres l'han mimada i que l'horòscop li ha estat molt favorable. Tant que ha viscut experiències fins ara reservades al cap i casal. Per exemple, una telenovel·la que ha difós arreu del país unes vistes de Girona que a la pantalla ens han semblat molt diferents i ens han sorprès com si no les coneguéssim. Ens ho hem passat bé els gironins amb la sèrie. Hem fet d'extres, ens hem entretingut badant en els rodatges, ens hem vantat de saber secrets que encara no s'havien descobert. Hem trucat a la residència, les dones, és clar, disposades a fer-nos una revisió amb el López Aguado encara que no ens fes falta. I hem pogut veure els actors de la vora i adonar-nos que no som mai ni tan alts, ni tan guapos, ni tan res com surten a la tele. Aquesta és una. I la segona cosa que té Girona enguany i que sempre li tocava a Barcelona és, ja us ho penseu, un candidat. A un pas com som de la campanya, la discreció m'aconsella limitar-me a aquesta referència gustosa i obligada, perquè la qüestió que en el fons ens interessa és la següent. Personatges de ficció o reals, de cartó o de carn i ossos, per a l'entreteniment o per a la feina, que són les dues cares de la vida, però l'un i els altres, personatges de Girona al capdavall. I és que, gironins, estem de moda. Aprofitem-ho, doncs, que no ens passi el moment i no ens aturem, que anem per bon camí. Ja sé que hi ha gent que rebutja el cofoisme. No ho és, però. Jo penso que Girona, igual que una de les ciutats invisibles de Calvino, té la forma de l'humor de qui la mira. Si la mirem amb el cap jup i rondinant i la veiem provinciana i petita, no deu ser pas que som nosaltres que ho som? Si en canvi la sotgem mirant amunt i amb el cap alt, la veurem de segur, airejada i saludable. Com explica el gran cant Marco Polo, les dues ciutats són igual certes, però si ens acostumem a abaixar la mirada, hi ha el perill que no la puguem treure mai més del paviment. Perquè de coses per fer n'hi ha encara, és clar que sí. Voldríem tots més teatre i un horari més racional per les pel·lícules. Voldríem que les motos no fessin tan soroll i que no hi hagués ni una sola ni una barrera arquitectònica. Voldríem que l'hivern de la Devesa no fos tan llarg ni solitari i que el ciment de les places fos una mica més verd. Voldríem un Balbi com els Chicago Bulls i un Girona a primera. Voldríem que l'esforç creatiu dels grafitis estigués més ben canalitzat. Ens agradaria, per exemple, un auditori on hi cabessin 1.000 persones. I desitjaríem que les dues bandes d'aquell carrer que hi passa un riu pel mig, que el poeta Joan Badia diu que és la cosa més bonica de Girona, estiguessin igual de ben pintades. I més coses que ara mateix us acuden a vosaltres. Segur que entre tots faríem una llarga llista de reivindicacions i somnis, perquè cadascú té a la ment el model de ciutat que voldria, fent de les seves necessitats i preferències. Sí, és clar que falten coses,
perquè, ai d'una ciutat que està acabada, que no tingui projectes, que no li quedi res per millorar ni lloc per créixer i s'hagi de quedar quieta per sempre vivint dels seus encerts passats. Seria, evidentment, una ciutat ben morta. Aprofitem, doncs, que Girona està viva i presumim de ciutat amb orgull. L'hem feta entre tots. Que els cronistes s'afanyin a escriure una nova història més amable. Ja no ens serveix el tòpic de ciutat petita. No som ni delicats ni grisos, al contrari. L'aigua del riu ni per tots sants camina trista. I la boira, d'uns anys cap aquí, no és tan espessa. I no tenim mala entrada ni pitjor sortida. Ara sortim al migdia i en un moment tornem a ser a casa amb el pa de pessic de la ciutat dels Sants. I ells fan el mateix, però en direcció contrària, i se'n tornen a casa amb un paquet de xuixos. De mica en mica, deixem de ser tancats i esquerps i tímids, com s'ha dit tantes vegades que som els gironins. D'això se n'encarregaran per sempre els 10.000 estudiants de la universitat, que s'escampen pels carrers cada dia, baixant de Sant Domènec, com un riu pacífic que ens banya a tots i ens rejuveneix. Molts d'ells segur que es quedaran aquí amb nosaltres perquè hi trobaran feina, esperem-ho, o hi trobaran parella, que avui dia és més fàcil. També aniran venint i es quedaran aquí, sens dubte, gent d'altres cultures i països i es mesclaran amb els gironins de soc arrel. No renunciarem mai a la nostra identitat, però serem més rics d'esperit i més cosmopolites. Veureu, serà una ciutat envejada, si viurà amb comoditat, perquè sense perdre les seves dimensions, que la fan tan harmònica, haurà sigut capaç de no tancar-se. Serà una Girona equilibrada, molt moderna, sí, potser anirem tots amb el mòbil enganxat a l'orella, però a molts racons de la ciutat el temps es mesurarà sempre amb el so de les campanes. La gent se saludarà i s'hi coneixerà. No hi haurà barris de primera i de segona i a les botigues ens fiaran si no portem prou cèntims com fan ara. Per tot això dic que no em podia tocar un altre any millor que aquest per ser la responsable d'engrescar-vos, no sé si cal, a participar intensament d'aquestes fires. Voldria, això sí, que les visquéssim tots com si fossin les últimes, com si després dels focs marxéssim sempre, lluny, i el record de les fires del 95 hagués de durar tota la vida. Fem un parèntesi. Després de les fires, passada la ressaca, tornarem a estudiar i a treballar i serem molt responsables i seriosos. Però per uns dies deixem-nos anar, no estiguem encongits, siguem com els del sud, apassionats i generosos. Seguiu el meu consell. No perdeu el tren, que a vegades és l'únic que passa. Viviu el dia i, sobretot, no coveu cap secret que no són bons. Si trobeu que algú té un somriure que us fascina o uns llavis temptadors, digueu-li, no us en esteu. L'ambient, ja ho veieu, és propici i els plàtans de la Devesa i les voltes de la Sínia protegiran el vostre atreviment i el vestiran de simpatia. Obriu bé els ulls. Estigueu atents a les cares de sempre i a les que no heu vist mai. I enamoreu-vos, per què no, d'un amor nou o del de sempre. És igual que no duri. El record sempre és millor que la recança de no haver gosat. No feu com en Narcís, que té el fat equívoc, tota la vida purgant els seus errors, sempre a punt d'aconseguir el goig, però només a punt. No feu com la Dolors, que el pas que anem la farem santa o novícia de les adoratrius perquè no pateixi més. Estan tots dos rovellats pels secrets. Al contrari, feu més aviat com en Marçal, que va gosar, es va arriscar amb la que bala i mira, tasteu tot, sigueu curiosos, feu venir gent de fora, parents o amics, i compartiu les festes, que arribin ben mudats, ensenyeu-los al carrer de les Ballesteries o la passera nova de Lorenzana. Que vegin que fem coses. Presumiu de ciutat neta perquè Girona ho és, la més neta del país, que no és pas broma. Sortiu de casa, que a la sogra i als nens els toqui l'aire.
No podreu aparcar enlloc i els peus us faran molt de mal. Us haurà tocat un os enorme a les barraques que haureu d'arrossegar tota la nit i us polireu el primer dia el pressupost de totes les festes. Però és igual, són fires. Porteu la mainada de les atraccions, sigueu despresos i deixeu-vos pujar moltes vegades, que siguin ells que diguin prou. I vosaltres també, atreviu-vos. És igual que faci molts anys que no hi pugeu. Les fires són per tots, petits i grans, que no pesen ni els anys ni els quilos si un té el cor ardent. Això sí, no cuineu, que és molt pesat. Tireu de visa i aneu al restaurant, que ho fan molt bé. I mengeu i bebeu, perquè és festa i ens ho hem ben guanyat. I siguem feliços i cansem-nos i veiem fins que sigui de dia. I deixem que aquestes nits de tardor carregades de màgia ens escalfin i ens emborratxin amb tots els seus perfums. I estiguem alegres, que el riure s'encomana i torna jove i cura tots els mals. I recordeu que això, ho sabem tots, només són 4 dies. I ara vinga, el foc i la música, que comencin les fires! Bones fires a tots! Thank you.